Cuquet neix l'any 2005 com una cuina de pantalons fets aquí a Barcelona, primer al mercat femení i ara entrant al mercat masculí. Hem volgut unir dos tradicions familiars, que és el disseny i la fabricació de pantalons i la fabricació tèxtil per fer un producte de qualitat aquí a casa nostra. El factor clau de Cuquet es basa en utilitzar el disseny i la innovació en tots els àmbits de l'empresa, des del producte, passant pel packaging, les tendes, la comunicació, per tal de donar-li una personalitat totalment barcelonina i poder-nos diferenciar de tota l'oferta que en aquests moments hi ha al mercat. Nosaltres, des del principi, teníem clar que el disseny era un factor clau per tindre èxit, però potser vam pecar d'un excés de creativitat, d'idees i de projectes que ens van portar a que el disseny del producte anés per un cantó i el disseny d'imatge de marca per un altre. Mitjançant un pla de diagnosi i implementació de la gestió del disseny, vam aconseguir millorar tot aquest procés. El procés de consultoria ens ha fet veure la necessitat de crear la figura de Design Manager per donar coherència al disseny en tots els àmbits de l'empresa. El proceso en gestión de diseño fue para nosotros un stop and go, es decir, que intervino en paralelo con una consultoría de estrategia que estábamos realizando y nos paramos para analizar primero la imagen, nuestra gestión del diseño y también nuestra posición en el mercado con el fin de poder sacar la esencia de Cuquet en Barcelona, es decir, que lo que nos diferencia, el pantalón, la relación con la cocina y Barcelona. Y a partir de ahí, con esta esencia, ir construyendo y dar vida a todo el concepto. De cara al futur, el que volem és donar una coherència en el desenvolupament de les nostres marques. Això implica que hem d'intentar lligar els missatges que volem transmetre als nostres clients amb els dissenys que fem i això en tots els punts de contacte, ja sigui en les nostres botigues, ja sigui en les campanyes de comunicació, ja sigui en les etiquetes que fem, o sigui, ha de ser una visió global. Llavors, aquesta coherència és important que la mantinguem en cada una de les marques que tenim, perquè, com hem dit, hem desenvolupat 3-4 marques per cobrir diferents tipus de públic. Una altra de les conclusions o de les conseqüències que hem tret d'aquest anàlisi és reforçar la nostra decisió d'arribar directament al client. Fins ara havíem crescut el que és el canal multimarca, que és un canal molt interessant, però que al final no ens permet el que és transmetre aquests valors de marca o tindre un contacte més directe amb el que sent el nostre client amb el nostre producte, no? I poder anar-nos adaptant també a les seves necessitats. Això ens porta a decidir créixer en el que són botigues pròpies i hem de desenvolupar el canal online. Nosaltres creiem que el canal online en el futur, no només com a canal de comunicació, sinó com a canal de venda, serà rellevant i al final és a través d'aquests canals que podrem créixer com a marca.